Jo el que volia dir és que quan va començar aquesta història ho vaig posar a escoltar, a llegir, a mirar de comprendre tot el que diuen. I me vaig quedar cada vegada més en admiració total amb tots aquests que han estat represaliats a la presó o a l'exili. I això t'hauria de dir que han fet evolucionar també la meva manera de veure moltes coses. Per què? Perquè jo trobo que dins de l'argumentació que tenen, dins del comportament humà i polític que tenen, dins la manera d'expressar les seves idees, hi ha moltes coses totalment exemplars, que no es falten aquí sovint. I per què? Perquè hi veig jo una convicció total amb molt respecte a tothom. I aquestes conviccions són inevitables. Aquí l'estat espanyol és segur que està perdut. El temps serà llarg. La història necessita temps llarg. La història curta existeix pas. Això és el quotidià. Però la manera d'expressar de tots, cadascú amb la seva originalitat, té aquesta força tranquil, aquesta certesa que el que pensen és el que arribarà. I me fa pensar, i quan vaig buscar això, vaig trapar una frase del ja que té més de 100 anys, de Prat de la Riba, que diu: les nostres idees, la veritat de les nostres idees se mesuraran amb el temps. I tots és això que tenen. I quan, per exemple, Cuixart diu ho tornarem a fer, és una evidència. És una evidència que ho tornaran a fer. Perquè tenen precisament aquesta coherència. I que ho veuen d'una manera diferent, perquè cal, tothom ho veu pas de la mateixa manera, però per jo això mai canviarà i cada vegada seran més forts, més convençuts i més a prop de trobar el camí i la drecera que els portarà a el que busquen a la llur independència. I aquesta, diria, admiració jo que tinc per ells, per les lliçons que m'han donat finalment. Tinc pas por de dir, perquè és això. Jo crec que res que per això cal lluitar sempre perquè tothom els pugui escoltar, perquè finalment si tenen una influència, un poc d'influència sobre la gent decisiu d'aquí, on hem guanyat també. I això ha passat. Pensem que ja 10 anys era inimaginable que hi ha tant d'alcaldes que poguessin lluitar per aquestes idees. I estem dins d'un moment clau, jo diria. I aquesta força que tenen la tenim d'agafar nosaltres també. Per això ens ajuden molt. Diuen que nosaltres els ajudem, jo pensi que en això, per exemple, m'ajuden molt més que jo els ajudi. Donc, continueu a escoltar, mireu de comprendre tot el que diuen, de comprendre la seva manera de fer, i em sembla que per nosaltres és tot un exemple.